Arranca Sentiment Mestalla, amb Juan Carlos Pastor. Tenim un challenge molt rapidet de 6 preguntes sobre el València Club de Futbol. El challenge l'hem titulat Jo sé més que ningú del València Club de Futbol i vos l'anem a fer a tots els participants d'avui. En la temporada 1920-1921 havia 2 jugadors en el València que dividien a l'afició en 2 bandos molt definits. Te dono 4 opcions. Montes... No me dones cap. Eduardo Cubells i Vicent Montesinos Montes. A. Montes i Cubells. La B. Peral i Llobet. La C. Cabanes i Marín. I la D. Rino i Pinol. Però així són Montes i Cubells. Bé, pues jo te la note. No te dic si sí o si no, perquè això ho direm al final del programa, no vull que donar pistes als altres. Jo després te ho passaré tot per WhatsApp. Llobet, me sona que era de la primera temporada. Peral i Llobet? Ho deixem en Peral i Llobet? Peral i Llobet, vinga, aixa. He de dir que Llobet és el primer jugador del València a marcar un gol. Així que... molt bé, sí, que estava ahí. Jo sé que desde el primer València estava jo, per això... La dada la tenies. Me voy a quedar con la primera opción, pero no te puedo asegurar. Montes y Cubells, anotamos Montes y Cubells. I anem en la segona. En la dècada dels 80, el València Club de Futbol anava amb autobús de camí a Múrcia per a disputar el campionat Lliguer. Durant el camí va fer una parada. Però per quin motiu, Paco? Te done 4 opcions. Perquè Bossio i Firaolo, un uruguà i l'altre argentí, van tindre una forta discussió i aplegaren a les mans? La B, perquè l'argelí Rabamatger volia resar en direcció a la Meca? La C, perquè l'autobús va punxar una roda? O la D, perquè Espanyeta tenia problemes estomacals i baixar a soltar l'astre? Quina temporada? Temporada en la dècada dels 80. La dècada dels 80. Sí, a més, Paco Lloret ens ha dit l'any concret i tot. Ha dit el 88. Si és el 88... Això és una pista molt gran, eh? Sí, pues Rabamatger, que tenia que fer el seu... Pues això, 5 vegades al dia. Crec que la de Matger. Jo sé en l'any 88. La de Rabamatger. L'anotem. Molt bé. Me sona molt que punxar l'autobús, aquestes imatges les tinc en el cap. No sé si era ahí, però jo diria l'autobús. Aleshores marquem la C, perquè l'autobús va punxar una roda. Molt bé. La C, la de la rueda, si no me equivoco. C. Creo que era la rueda. Vale. Aunque habrá ganado Paco Lloret seguro, porque es que claro, es una enciclopedia. Yo te digo que Paco ha puesto el listón muy alto, ¿eh? Anem en la tercera. Quin color de camiseta ha sigut el més utilitzat al llarg de la història pel València Club de Futbol després del blanc? I te donen les 4 opcions. El roig, esta me la sé. El roig. Anotem el roig. El roig, la B. El roig, la B. Anotada queda. El roig i va ampliar el seu marge l'any que ve en la segona equipació que anem a conèixer d'ací a un parell de setmanes. El roig. El roig, anotem. Pregunta número 4. Procedent de quin equip va vindre Amadeo Carboni, el que hem tingut fa uns instants al València en el 97? Si no me equivoco, la Roma. Anem a anotar Roma. De la Roma. De la Roma. Equip, ell va procedir de la Roma. De la Roma. Queda anotada la resposta de Paco. La Roma, directament, sí, que era capità inclús de la Roma, sí, la Roma, me la jugué. Anotem la Roma. Pregunta número 5. Contra quin equip va debutar David Villa en el València? El primer gol el va fer al Zaragoza en la Romareda, en la segona jornada de la Lliga 2005-2006, però crec que va jugar inclús contra el Betis, no sé si uns minuts així en la primera jornada. Guanya el València 1-0. Pues això no la sé, no en recorde. Va ser la jornada 1 de la temporada 2005-2006, però no recorde... No n'hi ha opcions, de veres? No n'hi ha opcions, ara ja es complica la cosa, Paco. La Real Societat, per exemple. Contra la Real. Anotem Real Societat. Jo crec que va ser contra el Barça en la Supercopa, perquè aquest any era l'any de la Supercopa, diria jo. Contra el Barça en la Supercopa. No sé si era Atlético Madrid o Bilbao, no, Atlético Madrid. Però no. Anotem Atlètic de Madrid. Tardó en debutar. I anem en la última, en la 6ena.
Quarts de final de la Champions League any 2001. València i Arsenal lluiten per una plaça en la següent fase a Mestalla. Qui fica el centro per a que John Queriu marque gol? Gol de Queru y la centrada es de Kili González. Doncs jo crec que vaig a fer 3 o 4 de 6. He fallat un parell, però bueno, ahí estem. Anem a veure. La cosa està interessant. Ahí m'has pillat. No me'n recorde en qui estava veient el partit i me'n recorde de contra l'Arsenal, del porter, de Seaman, No sé que va ser un centre per la dreta, no, sincerament m'has pillat. Val, pues ara hi ha que pensar qui podria ser el lateral dretà d'aquell partit. Pues en aquell partit el lateral dretà era Angloma. Anotem Jocelyn Angloma. Estàs ahí filant molt prim, eh? Home, és que alguna té que ser molt complicada per a que hi hagi una decisió final, si no empataríeu tots. Sí, pues, sí, vale, va, mira, Angloma. Anotem... El que s'entrava molt bé Angloma per la dreta, el francès. Anotem Jocelyn Angloma. I... Sí, voy a decir Juan Sánchez. Introduïsc ara este vídeo per a que sapigueu com va quedar la cosa. Va estar molt apretat, Us dic ja que va estar molt apretat, però hem de dir que el guanyador del challenge, jo sé més que ningú, del València Club de Futbol va ser Paco Lloret. Paco Lloret va guanyar en un total de 5 de 6. Paco Lloret va respondre bé 5 de 6 preguntes. Paco Polit va quedar en segona posició, 4 de 6. Vicent Marco en tercera posició, empatat en Sergio Arlandis en 3 de 6 cadascun. La meitat de les preguntes va estar molt igual, com vos he dit, 5, 4, 3, 3. I és que 3 tenien opcions i 3 no. Ahí és on se complicava la cosa. En la primera pregunta, en la temporada 2021, havia 2 jugadors en el València que dividien a l'afició en 2 bandos molt definits. La resposta no era altra que Montes i Cubells, evidentment. Montistes i cubellistes. En la dècada dels 80, el València Club de Futbol anava amb un autobús de Camí a Múrcia. Ja sabeu que tingué que parar aquest autobús. La resposta correcta era que Raba Matger tenia que resar. La tercera pregunta diu que quin color de camiseta ha sigut el més utilitzat després del color blanc. I evidentment en este han acertat tots i és el roig. El roig que, com bé ha dit Paco, la temporada que ve, d'ací unes setmanes, veurem ja la nova equipació en aquest color roig torino tan bonico. La pregunta número 4, procedent de quin equip venia el convidat que tinguérem ahir al programa, Amedeo Carboni? Bueno, pues procedent, evidentment han acertat tots altra vegada, i era la Roma, era el capità de la Roma, va ser 7 temporades seguides jugador de la Roma, seguint capità, com hem dit. La pregunta número 5 dia, contra quin equip va debutar David Villa? I esta ha sigut la que més dificultat ha comprès entre els participants, perquè realment era una pregunta molt difícil. Jo la vaig fer a sabiendes de que aquesta era la que anava a marcar la decisió final, però bueno, no ha sigut possible acertar-la. Ningú de tots ha acertat que David Villa va debutar contra el Gent, K.A.A. Gent, en la Intertoto de 2005. Concretament, i tinc les dades davant, vos puc dir que va ser en un partit jugat el dia, això són dades de Ciberché, 17 del 7 de 2005, és a dir, 17 de juliol de 2005, David Villa en la Intertoto debuta contra el K.A.A. Gent, que té un resultat de 0-0. El Jules Ote Stadion, jugaven fora, i una setmana més tard, 6 dies després, marcava el seu primer gol també contra el Gent en Mestalla. I això era la resposta que han fallat tots els periodistes, perquè, com recordem, Paco Lloret dia que havia debutat contra el Betis, Paco Polit dia contra la Real Societat, Vicent Marco dia contra el Futbol Club Barcelona i Sergio Arlandis contra l'Atleti de Madrid. La resposta correcta, contra el Gent en la Intertoto, un 17 de juliol de 2005. I arribem a l'última pregunta. L'última pregunta que també tenia una certa dificultat, i la resposta a aquesta última pregunta, la pregunta era qui fica el centro per al gol en la xepa de John Queriu? La resposta era Jocelyn Angloma. Jocelyn Angloma, el francès, acertat per Paco Lloret, acertat per Vicent Marco
i errada per Paco Polit i Sergio Orlandis, que havien ficat respectivament Kili González i Juan Sánchez. Així que des d'ací felicitar a Paco Lloret, que s'han dut este mini-challenge que hem fet, i l'any que ve tindrem sorpreses preparades també. Vull fer-ho de forma més gran i a veure si estos periodistes poden participar i fem una cosa xula. Sentir